La nit de Sant Joan és nit d'alegria. Estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un fullet que li fa de guia, primavera mor, l'hivern es retira. Si arribés l'amor, mai més moriria. Les flames del foc la nit tornen dia. Si arribés l'amor, que dolç que seria. La nit de Sant Joan és una frontissa, la porta de l'any tan grinyoladissa comença a tancar-se. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més gran. Doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany. És nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un fullet que li fa de guia. Qui és aquest fullet? Mm. Ja el coneixeria. Al vell mig del foc té la seva fira. Faig que somin, enamoro els grans, o faig que sovint. Escapa segrets, escampa misteris, fanal al revés, els somnis eternis. Provoco adulteris, records, enyorances, petons i venjances. Ensenyo encanteris i a les jovenetes els faro tu perfums dels altres planetes. Si mireu les flames del foc de Sant Joan, li veureu les banyes del barret i els guants. Quan vull sóc tan alt com la catedral, quan vull sóc petit com l'ungla d'un dit. No és home ni dona ni àngel ni infant, per passar l'estona pot ser un comediant. Sóc jove i sóc vi, geniot i moral, astut i què més? I què més? I què més? I què més? Sóc immortal! Hem fet una foguera molt gran. Jo hi he anat amb el meu avi i amb uns veïns.
Bé, i també hi era en Xavier. Jo hi he llançat els llibres, els quaderns i els llapis, perquè s'ha acabat el curs i comencen les vacances! Vacances, vacances! Jo aniré a la Revetlla amb el meu germà Daniel i ballarem molt. Jo aniré amb el meu vestit nou i també vindran els meus pares i la veïna, la senyoreta González, que em demanarà que li faci petons mentre em pessiga la galta, com sempre. Després, quan els meus pares se'n vagin a dormir, encara tindré temps d'anar-me'n jo tota sola a les atraccions. Ui, tots els nens voldran pujar amb mi, però jo no els deixaré. Bé, el Xavier sí. I quan ja n'estigui tipa de divertir-me, me'n tornaré cap a casa. I ningú no em renyarà ni em dirà res, perquè jo ja sóc gran! Nena, m'has agafat l'ampolla de colònia. Només una mica. Una mica. Mira, ho veus? Ni una gota. Dani, que puc venir amb tu a la Revetlla? Que neva, Múrcia. A Múrcia? Doncs ja ho tens. Però per què no? Ja tinc 9 anys! Rita! Que bufona que estàs aquesta nit! Cada dia t'assembles més a la teva àvia, el cel sigui. Doncs sí que estem bé. Ja has vist les fogueres que han encès al carrer? Però si hem estat junts allà baix ara fa un moment. L'any que ve, Rita, l'any que ve, sens falta, et portaré a veure les de més a prop. Rita! Que no em dius res, la Rita! Que no li fas un petonet a la senyoreta González? Vinga, dona, eh? Ai, que és cuca, pobreta! Oh, quina oloreta més bona que fas de baron d'Andy. M'encanta el baron. I si és d'Andy, encara més. Olora! M'he banyat amb llet ram. I aquesta nit el primer que se m'acosti, ram, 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 pataplam! Riu-te tu de la Cleopatra. I la teva mare? Margarita! Margarita! Estic somiant! O és la Sofia Loren? No és la Sofia Loren. Nen, has vist el papa? No! Em buscaves, Daniel. Sí, és que ja me n'he d'anar. Ah, vols diners, oi? Home, tu què et sembla? Ai, té... Hi ha enteniment, eh? Sí. I a les dues et vull aquí. A les dues? I no m'ho facis dir dues vegades. Tant d'hora! Està bé, està bé. Rafael, de pressa, hem de marxar. Oh, però si jo ja estic, dona. A que no saps on vaig de Revetlla aquesta nit? Un vaixell de lujo, un crucero! Mira! Adéu, mama, me'n vaig. Deixa'm que t'ajudi. Que vas de Revetlla, Daniel? Sí. Quants anys tens? 15. 15. Si encara me'n recordo quan li va sortir la primera dent. I mira, ara ja té bigotet. Ai! Oh, aquí tots porteu baron d'Andy, eh? Ai, mama, va, que faig tard. Les mans a les butxaques, Daniel. I posa't dret, ben dret. Adéu, avi, me'n vaig. No, jo no hi vaig, gràcies. L'any que ve, tu, l'any que ve. Que està gran, eh? Jo també sóc gran. Però què fas, tu, Quinta? Va, vés a dormir immediatament. Ai, les pastilles del pare. Mama, jo vull anar amb vosaltres a la Revetlla. Ja sóc gran. Ai, que és cuca, pobreta. Vinga, Rita, jo també em quedo i no protesto pas. Vostè també es queda, senyoreta Loren? Que és bandido, aquest home. Senyoreta González, oi que amb vostè sí que puc anar a la Revetlla? L'any que ve, Rita, l'any que ve. L'any passat em va dir el mateix. Rita, no siguis maleducada, que t'estic sentint. Au, va, a dormir. Pare les pastilles. Me'n vaig corrents, que és tardíssim. Que no li fas un petonet a la senyoreta González? Oh, que estàs enfadada. I, Santa, no et preocupis, ja li passarà. Adéu a tots, eh? Faré fotos i després farem un fotofòrum, d'acord? Adéu! Passar-ho bé, senyoreta González. Ui, de tant de temps com passa en aquesta casa, un dia anirem a dormir i ens la trobarem al llit. Ai, no siguis així, Rafel. Vinga, Margarita, quan vulguis marxem, jo ja estic. Estigues una mica per la nena, que jo acompanyo mon pare al bany, eh? Pare, aguanti! Aguanti, que encara no m'ha arribat! Però què li passa al meu colibrí? Papa, em vas prometre que si treia bones notes... Podria anar amb vosaltres a la Revetlla. Sí, i n'estic molt orgullós. I perquè vegis que confio molt en tu, aquesta nit, tu, tota sola, et quedaràs cuidant l'avi. I jo vull anar a la Revetlla. Tu no, de cap manera. Ai, som, ja la tenim organitzada. Rita, què fas aquí? El terrat m'embrutaràs el vestit nou. És igual. Que no veus que ets massa petita per anar a la Revetlla? Que jo no sóc petita! Que no veus que ets massa gran per plorar de
d'aquesta manera. Ho veus? Ho veus com ja sóc gran? Mira que et caurà una castanya i no sabràs d'on t'ha vingut. Rafel, Rafel, Rafel. Què vols? Saps què podríem fer? Encendre una bengala? No, bengales no. Sí, oh, que bé. El papa te la porta de seguida. Rita, mira que demà no anirem a veure les feres al zoo. M'és igual les feres i els feros. Mira, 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 mira quina bengaleta li porta el papa a la nena. La nena l'aguanta i el papa l'encén. Oh, que bonica! La mama també en vol una d'aquestes, si no plorarà molt. Si la mama també en tindrà una, si no, el papa també, sí. Mira, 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 és d'aquelles d'estrelletes que tant li agraden a la nena. Ara tu soleta, eh? Ves donant voltes. Els papes tornen de seguida. Oh, és veritat! Que bonica! I quins colors! L'avi en voldrà una, però jo no n'hi donaré cap. No, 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 és meva, de la Rita. Oh, papa, s'ha apagat. Mama, ja... Papa? Mama? Què et penses passar plorant tota la nit de Sant Joan? Avui que arriba l'estiu, tothom balla i tothom riu. Jo busco un amic fidel que de trist no en tingui un pèl, que no sigui rondinaire i que no m'empipi gaire, i que amb mi vulgui viatjar, a riure s'ha de posar. Però si viatjar no li plagués i una altra cosa volgués, a l'orella m'ha de dir un desig que he de complir. Xxxt! Quan s'aixugui el nas serró i m'hagi fet un petó. Vull ser gran! Vull ser gran! Com l'avi de gran? Ai, l'avi no és gran, és vell. Diguis aquestes coses d'ell. Ai, vull anar a la revella. D'escoltar-te em fa mal l'orella. Vull ser gran una vegada. Ja t'he sentit, no siguis pesada. Si no volem ser petits i això ens fa viure entristits, anem a buscar un mirall i ho mirem de cap per avall. I així, sense dir res més, posem el dret del revés. Coses, persones i fets, des dels avis fins als nets. On ets? Tant! I a partir d'aquest instant, la Rita és una nena gran! Estic segur que la Rita només haurà comprat bengales i mistos Garibaldi. I sap perfectament que el que a mi m'agrada són els trons. Però no m'estiré ganyi! Mireu quantes coses ens ha comprat la Rita! Què us sembla? Uau, això sí que és un petardot com Déu mana! Aquest el vull llançar jo, eh? Vostè, senyoreta González, faci explotar els que té a casa seva i no toqui el que no és seu! Voleu fer el favor? Jaquetes fora, vinga! Ai, Rita! El teu pare em diu que me'n vagi a casa meva! És insuportable, el teu pare! Senyoreta González! Si pogués estar-se calladeta un momentet... Ai, quina tranquil·litat! Ai, l'avi! Ai, l'avi, que bufó que està pescant amb la serpentina! Qui és l'avi més guapo de tots? Qui és? Qui és? Va, ei, va, vinga, aneu a fer els deures ara mateix, que després m'ajudareu amb les feines de la casa, vinga. Els deures els he fet a l'escola. No és veritat, Rita, no tenen els deures fets. I saps per què? Perquè a l'escola els teus pares sempre s'estan fent petons i ensenyats al cul. A costera! Rita! Ei, ja n'hi ha prou. No m'agrada que us baralleu. Feu-vos un petó immediatament. Parlo jo, passa un carro. Ai, Herodes, on ets quan se't necessita? Rita! No, em podeu deixar tranquil·la un momentet? Rita, Rita, el teu pare no para de fer-nos la guisa, n'estic tipa! Rita, corre, corre, mira què estan fent el teu pare i el teu avi! Ai! Avi, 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 tregues això de la boca, que explota! Bèstia, animal, que és que mal!
si era un puro, dona! Era un puro! Però que t'has tornat boig? Però si és una broma que li agrada! Demana-li perdó immediatament! Les de totes? Sí, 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 sí. Que no em sents? Ja la tens! S'han acabat els carajillos de conyac al bar de baix! I les timbes de cartes? I te n'aniràs a dormir sense veure el llanero solitario! No. I aquesta? Mira, aquesta de propina! Recull això! Ja em vull divorciar! Na, Flora, amica't! El món al revés, qui ho diu és... Una barrera, barrera! Rebota por darrere! Rebota, rebota, i el teu culp explota! Idiota! Margarita, pobreta! Va, vinga, va, tots a dormir! No! Rita, per què no ens expliques una història d'aquelles que tu saps que fan una mica de por? I ara? I ara no us la mereixeu. Us heu portat molt malament. Per favor, Rita, guapa, t'estimo, ets la millor. Ah, sí, per favor, Rita, per favor. Em prometeu que si us explico un conte, us n'anireu de peta de mi? Sí, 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 sí. Oi que sí, avi? Sí, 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 sí. Ah, sí? Però no em pesi. Segui. Doncs... us explicaré la història del bombero Joan. La ràdio ha anunciat que avui s'ha fugat de la presó un piròman destacat. Fa 1,22 m i duu un bigoti ros i està considerat molt perillós. És un cas especial de fòbia ancestral. La nit en què celebra el seu sant provoca incendis i tot cantant les flames va escampant. En Joan és un bombero original. Si en casos el trobeu, dir-li res no intenteu. Cada any s'escapa i mai ningú no el veu. Invisible fakir també ha cremat el circ on se'n passava el foc des de petit. Romàntic, natural, psicòpata integral, la nit en què celebra el seu sant provoca incendis i tot cantant les flames va escapant. En Joan és un bombero fantasmal! Il·luminat entre desgràcies i calamitats. Nanito entremaliat, diabòlic i pirat, el seu destí és deixar el món ben torrat. Principi final d'una passió espectral, la nit en què celebra el seu sant provoca incendis i tot panorama, tots adormits. Per això explico contes, jo. Va, vinga, tothom a dormir, va, vinga. Ai. Va. Bona nit, Rita. Bona nit. Vinga, va. Hola! Escolta, Rita, que em deixes dormir amb la mama? I ara? No, ni parlar-ne. Dormireu en llits separats. Sisplau, sisplau, sisplau. I no m'ho facis dir dues vegades.
Rita! Què fas aquí desperta? Oh! I a sobre fumant? Això és caca, eh? Em sents? Caca! Ai, sí que vols créixer de pressa, sí. Mira, si tornen els teus pares i et veuen desperta, tindrem bronca i ració doble de pastilles. Vinga, a dormir. T'ha agradat ser una nena gran? Anem. No. No? Els grans sempre estan treballant o discutint i no tenen temps per jugar res. Ser gran és un rotllo. Sí, sí, sí. En això tens tota la raó. Vinga, a dormir. Tornaràs després? Vull anar a la revetlla! L'any que ve, Rita! L'any que ve! Ai, la primera revetlla. Dubtes, pors, timidesa, complexes. El que vau sentir aquella nit no ho sentireu mai més. La primera revetlla. Qui la tornés a passar? Pam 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 Capítol primer. Aquella nit la revetlla ja devia haver començat i no volia fer esperar més els seus amics. No. Sense en Daniel, les revetlles no eren gens animades. En arribar, en tindria prou amb un dels seus gestos característics per aconseguir que totes les seves admiradores se li tiressin al damunt completament enamorades. Però ell... ell només tindria ulls per una noia. La Berta, una nena rossa que, en veure-la arribar, aniria corrents cap a ell i li faria un petó. Per fi t'he trobat! Però què fa aquí, és vostè? Oh, perdona! M'he equivocat, t'he confós amb una amica amb qui havia quedat. Doncs no sóc jo. Vaja. És la primera vegada que faig un petó a algú i se'm queixa. Ho sento. I jo també. Vull dir que jo no ho sento. Sí, però no, vull dir que... Bé, me n'he d'anar. On vas tan de pressa? Vaig de revetlla. Sí. I no és cap allà? Sí, sí. Espera, vine. És que m'estan esperant. Tranquil. A les revetlles no s'hi ha d'arribar massa puntual. Acosta't. A poc que no mossego. Així que no t'ha agradat el meu petó, eh? No, és que m'ha agafat per sorpresa. Ets un professional dels petons, tu. Oi? Jo? No. Vostè deu anar a una revetlla de molt de luxe, oi? Amb aquest vestit. T'agrada? Bon dia, mai havia vist un vestit com aquest pel carrer. Ets molt gentil, Daniel. Bé, com és que sap el meu nom? Ets un noi molt atractiu. Ah, atractiu, jo. Uh-huh. Amb aquesta cara de pito. Bé, me n'he d'anar. Ah, i tu també has de marxar? Els teus amiguets t'estan esperant a la revetlla. Corre. Bé, adéu, eh? Ostres, escolti'm. Sí? El cas és que no sé per què hi anava. Vull dir que ja no em ve de gust, sap? Bé, la veritat és que... És que no saps ballar. Doncs clar que sé ballar. No, no en sap. Tothom en sap. El problema és que les coses no surten mai com un desitja. Això és cert. I en el meu cas és que ni se li assemblen. Quan estic amb una noia mai sé què fer ni què dir. No ho entenc. Amb el que t'agrada escriure. Sí, sí, però quan escrius sempre fas que els altres diguin el que tu vols sentir. Un moment, com ho sap que escric? No estàs escrivint una novel·la? Sí, bé, vaig pel primer capítol, però... El primer capítol? Sí. I de què va? Bé,
És una novel·la romàntica basada en les meves experiències sentimentals. O sigui, ciència-ficció. Ai, Daniel. És que em fas gràcia. A d'altres els faig vomitar. Oh. És un do. Daniel, a les revetlles només t'has de mostrar tal com ets. Això fins avui només ha causat catàstrofes. Ai, a veure... Agafa aquesta flor i quan estiguis davant d'una noia, deixa que parli al teu cor. I què dic? Ofereix-li una copa de xampany. Oh, gràcies! I si et dona l'esquena, t'apropes i l'abraces suaument. Daniel, ets un descarat! I a elles... Els encanten, els descarats! Adéu, Daniel! Esperi! Ah, i jo de tu aniria sense ulleres. Estàs molt més guapo. Sí. Esperi! Esperi! Capítol segon! Aquella deliciosa aparició s'allunyà en la foscor dels carrers i desaparegué en la nit. Ara en Daniel se sentia l'home més afortunat del món, la revetlla. Ja devia haver començat i ell no podia fallar. Decidit a accelerar el pas en direcció a la seva primera, única i esperada revetlla. Sentir. La chica de mis sueños también sonríe así y pasan las semanas sin nunca decidir si quieres o no quieres conmigo tú salir. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. What a common thing, the kind of Liverpool. Oh, oh, oh. All you need is love, the yellow submarine. This question. She loved me, yeah, yeah, twist and shout, my girl. Please love me, do tonight again. And help, come on, baby, baby. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Woo! Woo! Trinidad!
burger. Rock and roll is more like Omega. Rock and roll is a gorilla. Radio City of New York. Siglet Gamma got away. Let the boy die. En Daniel és incapaç de sentir-se protagonista de la seva pròpia vida. Li agradaria que algú li escrigués el que ha de dir, el que ha de fer. Però això mai no funciona, perquè sempre apareix algú que acaba tirant per terra tot allò que tu havies desitjat. Oi que sí? Què faré amb ell? En el bosc encisat de la nit, en Daniel és un bolet esporuguit. Té la nit a les seves mans i no sap què fer-ne. Hauria de veure-se-la d'un glob, la vida. I després buscar les rimes que volgués per tal d'explicar el que li havia passat i no... Al revés. Només fent-ho així és com pots arribar a coronar un somni, oi? Bé, si no ho fa ell... Ja l'ajudaré jo. A la seva salut! Mercuri? Venus? Ah, la Terra. Mart, Júpiter, Saturn... Ah! La González! Redimonis, quina hora deu ser? Oi, encara se n'aniran sense mi. Ignasi! Ignasi! Ja m'ho podia haver imaginat. Xerro, xerro, xerro i el temps passa volant. Un món acabat, però em fan un mal a sabates. Oi, vés a saber on sóc jo ara. Quins nervis. Això deu ser... El moll del nord. Ignasi! Ignasi! Verge Santíssima, què ha estat això? No cal que corri, que ja han salpat. Què diu aquest poca-solta? No és possible! Han marxat, dona! Ha fet tard. No és el capità del vaixell, vostè? Jo? No. No, com que va tan mudar? Ah, moltes gràcies. No, no sóc capità de res, però m'agrada voltar món. Ai, fantàstic, amb vostè m'entendré. Sóc molt voltadora, jo. Vaja, que m'agrada voltar-la, ja m'entén. L'estiu passat vaig estar a Rússia. Ha estat mai a la Unió Soviètica? Ah, sí? Oh, el metro de Moscú, quina meravella. Sembla una catedral. Ara que els soviètics deixi'ls estar, eh? Sap què vaig veure? Ah, no, uns si grans va... magatzems tots plens de sabates del peu esquerre. I tots els soviètics se les havien de posar, eh? Iapa! Tots de gairell! Es veu que a la fàbrica s'havien equivocat i tothom portava les sabates del mateix peu. Es veu cada cosa anant pel món. Escolti, no em deixi una paraula a la boca, eh? Jo tinc molta sort, sap? Sí, perquè l'Ignasi, que és un bon amic meu, com si diguéssim... Perquè jo sóc soltera, eh? Soltera i sola en la vida! Pot baixar el volum? Com diu? Que té un timbre de veu molt agut. Ai, sempre m'ho han dit. De petita era solista del cor de l'església. Doncs bé, l'Ignasi té una agència de viatges. I apa, m'apunto a totes les excursions que organitzen. S'ha de veure món, no troba? Sí, és el que jo dic, quan em deixen dir alguna cosa. Precisament aquesta nit la seva agència ha organitzat una revella en un vaixell de lujo. Oh. Júpiter es diu. Miri. Miri! Ah, sí. Per quatre quartos ja balla amb l'orquestra. Reloj no marques... Oh! Ai! Ai, perdó, no ho volia fer, perdó. No, calla, a veure com era allò, espera't. Reloj, un, dos, tres... No, espera. Reloj... Oh!
No me'n recordo de res! Vinc a pagar curset, jo! Si no tens orella, no moguis les cames, que deia la meva mare. Però bé, al Júpiter hi haurà de tot, eh? Coca, xampany... Oh! I de matinada es pot veure sortir el sol en alta mar. No ho trobes romàntic? Sí, molt. Però se li ha escapat el vaixell. Xerra massa! Oh! Ah, quina llàstima! Oh! Jo que hauria volgut viure una nit màgica. Diferent, sap? No li agradaria aquesta nit viure una experiència que li fes tremolar tot el seu cos? Sí, vol dir... Viatjar més enllà del temps i de l'espai! Oh, quina emoció! Conèixer gent que la fes sentir... especial. Oh, m'agrada tot el que diu. No l'entenc de res, però m'agrada. Doncs només ha de demanar-ho. Oh, jo, si no li importa, aquesta nit em va arribar el vaixell. Ja vaig servida, eh? Oh, no pateixi, que jo la faré arribar a Júpiter. De debò? Que té una barca per atrapar-los? No, però tinc un... paraigua. A propulsió, suposo. No, hi arribarà, no pateixi. Prometes a mi no, eh? Que jo ja tinc una edat. A que no sap quants anys tinc? Vinga, digui, digui. A veure si ho endevina. 46. Poca solta. Com ho he endevinat? Si me'n fan 35 o tot estirar. Vicenta, jo sé moltes coses. També sap el meu nom, el bandido. Ai, no m'agrada el meu nom. Vicenta. És trist. A mi m'hauria agradat dir-me Ingrid o Penélope. I viure una Popeia, sap? Però Vicenta... Ara, que dir-se Dolors o Esperança? Tota la vida patint o esperant, que vol que li digui? No, no m'agrada. Marxem! Oi, a la orden! Però abans, deixi'm posar-me unes gotetes de Sígueme Pollo. I marxem, Pollo. Quina gràcia, no? Sembla la Marie Poppins! Mare de Déu! Oh, que boniques que es veuen les fogueres dels pobles des d'aquí dalt! I Barcelona sembla una coqueta de llum. I què és allò d'allà sota? Oh, la bola del món! Si sembla una piloteta de ping-pong al mig del mar! Ai, oh, quin mareig, eh? Oh, tothom roda! Sort que abans de sortir de casa m'he pres un parell de biodramines, que si no ja em veig descanviant la pesseta. Com aquella vegada que vam anar a Andorra amb les del despatx. Oh, que vam anar a comprar formatge de bola i Duralex. Oh, quin ridícul! Allò semblaven les cataratges del Niàgara. Bé, si m'ha deixat aquí sola, aquell poca solta. Quin silenci, no? És impressionant. I quin avorriment. Amèlia! Amèlia! No contesten. Si almenys pogués enviar postals des d'aquí dalt. Ops. Ops. Orops. Popets. Rots. Pops. Qui és vostè? Qui fa aquí dalt? Flams. Flams? Sóc un científic exiliat. Condemnat. Encadenat a una òrbita per sempre. Voltant. Oh, però per què? He descobert el secret de la vida a la Terra i l'origen de l'home. Les meves conclusions són terribles. Per això m'han castigat, lluny i sol. Expliquis, que em tem l'ai al cor, eh? Al principi, era la Terra. I la Terra era un gran desert rocós voltat d'aigua salada. Pops. Sense arbres, ni bèsties, ni mosques. Que trist. Una gran pedra morta girant en el silenci infinit. Ups. Ai, digui, digui, que em recorda els meus llibres d'història sagrada. I de cop, un dia... aparegué volant pel cel un objecte estrany i es deturà bruscament sobre el nostre planeta. D'aquell aparell en sortiren dos passatgers. No ho he sabut mai. Quina llàstima. Habitants d'alguna galàxia que no he pogut identificar. Aquells dos passatgers reien, cantaven, s'abraçaven,
queien, s'aixecaven, tornaven a caure. En una paraula, senyoreta, estaven embriacs. Què diu que què? Embriacs. Ah. Borratxos com una cuba, si em permet l'expressió. Això de l'alcohol no té cura, eh? Ni aquí ni enlloc. Es van aturar damunt la terra i allí van expulsar tot el que havien begut els molt irresponsables. Què vol dir, que van vomitar? Van vomitar, oh. I van orinar, i van... Vostè ja m'entén. Sí, i què més? Què més? Li sembla poc? Aquells residus van començar a fermentar. Es desencadenaren reaccions químiques i físiques inaturables. Però els nostres pares borratxos ja havien marxat sense ni tan sols adonar-se'n que la Terra havia començat la vida. Jutgi vostè mateix a l'abast de la catàstrofe. És a dir, que en lloc de venir del mono, venim d'una mona? No li veig la gràcia, senyoreta. Ups, la meva òrbita m'arrossega inexorablement lluny de la seva. No ho expliqui a ningú. Ah, no. Aquestes teories són molt perilloses. Passi-ho bé, i moltes gràcies! Ops! Adéu! Ops! Per ops, popets! Oh, què és això? Oh. Oh. Bonsoir, madame González. On vous attendait juste! Welcome, Mrs. Vicente González. Pleased to meet you. Però com sap el meu nom? Allora, bellissima, va bene. Com està, senyorina González? ¡Vicenta! ¡Qué bueno que viniste! Señorita González, si no me equivoco... ¡Servidora! L'estàvem esperant. A mi? Oh, quina casualitat! I qui és vostè? Què vol de mi? Tinc l'orgull de ser la representant del sistema estel·lar de Betelgeuse i he vingut a buscar el tresor. El tresor? Quin tresor? El tresor que vostè ens ha dut del seu petit i càlid planeta. Expliquis per l'amor de... Oh. Tot arribarà! Abans, permeti'm presentar-li l'honorable ambaixadora de l'estrella, Antares. Bye-bye! Oh, mare Déu! Als seus peus, senyoreta! Que els he fet esperar molt, potser. Una princesa no es fa esperar mai. Ai, princesa, diu, vol callar. Ai, perdó, eh? Perdó. No, a veure, em sembla que s'equivoquen de persona, eh? Jo només sóc la senyoreta González, del Departament de Devolucions. I em sembla que aquí hi ha hagut una confusió estratosfèrica. Atenció! Li presento el suprem delegat de Taxar 5, la nebulosa dels gegants. Gegants? Ui! Hola, què tal? Com està? Jo sóc de la Terra. De la Tierra, jo. Aquest no parla. Ho està fent. Ui, ui, com punxa, mare. Benvinguda al Temple de les Galàxies, oh portadora de la llum. Ai, de la llum, jo, Salamero! No t'enfadis, ara on vaig? Atenció! Arriba el cònsol d'Andròmeda, la més gran de les galàxies. Encantat, senyoreta. Dono la benvinguda a la princesa dels astres. Ui, oi, aquí té les mans molt llargues, eh? Escolti'm, ja els he dit que s'equivoquen de persona. Que m'han mirat bé. Que estan per mi! Senyoreta González, ens hem reunit aquí els representants de tots els sistemes habitats de l'univers sense sol per tal de rebre el tresor més esperat. Idali, oh. Tal com deia la profecia, vostè és la princesa esperada durant segles i segles. Vostè és l'escollida, una princesa soltera, amb un bolso d'escai i amb unes sabates que li fan mal. Home, això sí... La gran gorda! Jo no estic grossa! Home, ja està bé la broma, diu. On es pot agafar l'autobús o el metro per aquí? Senyoreta González,
Aquí totes les princeses són grasses. Grasses! I són venerades i respectades com autèntiques deesses. Deesses! Ah, sí? Bé, però jo no estic grassa, eh? Més aviat sóc apersonada. I si no m'he casat ha estat perquè no he volgut, eh? Perquè jo de pretendents... Així! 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 Ai, saben què? M'hi trobo bé aquí dalt. Fa fresqueta, però hi ha molt bon ambient. Però encara no m'han dit què volien de mi. Senyoreta González, doni'ns el tresor més esperat. Doni'ns foc! Foc? No, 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 no porto foc. No fumo, saben? Volem el seu foc. Però... Ui, marranades a mi no, eh? Oi, calla, calla, que això sí que m'agrada, eh? Oh! Oh! Quina casualitat! Em porto un de propaganda! Sí! Senyors, el foc! Capítol tercer. Aquella nit, en Daniel va descobrir que la seva vida s'assemblava més a les situacions absurdes que provocava el seu avi, que no pas a les novel·les que ell havia llegit i que tant li agradaven. Com havia pogut ser tan innocent de pensar que una flor podria canviar la seva sort? Ha ha ha!
vist! Què? Com t'ha anat? A la Revella? Molt bé! Ah, sí? Sí, genial! Explica'm! Has triomfat? Sí, la triple corona! M'han trepitjat, m'han mullat i m'han clavat una bufetada. Ah, i com que no veia tres en un burro, he caigut a terra. Ai, si m'haguessis deixat que t'ensenyés a ballar! Ensenyar-me a ballar? Miri, deixi'm en pau. Aquesta ha estat la pitjor nit de la meva vida. Tant de bo no hagués existit. Tant de bo hagués passat l'estiu. I l'hivern, i bé, que haguessin passat 10 anys. 10 anys? Per què? Doncs perquè estic segur que d'aquí 10 anys les coses que em passaran estaran molt més a prop de les que desitjo. N'estàs... segur? Doncs clar que n'estic segur. No serem moguts. No, no... D'aquí 10 anys seré un novel·lista d'èxit. I ja no tindré problemes per relacionar-me amb les noies. Ei, Daniel! Ei, hola, Imma. Ah, es diu com jo. És que ets tu. Com? Et presento a tu mateix d'aquí 10 anys la nit de Sant Joan. Sí, és clar. Estàs llegint El Capital, de Karl Marx. Ah, sí. Bueno, bé, rellegint. Ostres, quin soroll, no? No es pot passejar tranquil·la per enlloc. Sembla que tothom s'hagi tornat boig, tu. Sí, hi ha molta agressivitat a l'ambient. Jo ara mateix vinc de la Rambla i he hagut de sortir corrents perquè estava plena de grisos. De grisos? De policia. Com sempre. Ah, i no et preocupis, no et poden veure ni sentir. Seiem. D'acord. A mi aquesta nit em carrega. Ah, sí? Per què? Jo què sé, no? A mi aquesta història dels petardos, la coca, el xampany, no em semblen més que xurrades, no? És a dir, que objectivament penso que tot això s'ho ha inventat el sistema perquè tothom consumeixi, no? I el cap de ball no és més que una alienació, no? Te n'adones, Daniel, no? Bé, això jo crec que s'hauria de valorar des de la perspectiva del mercantilisme infantilista de l'Adorno. Eh? No, no, o sigui... Aquí passa una cosa que està molt clara. Quan un sistema s'estructura sobretot a una sèrie de plataformes que es connecten entre si, tu et trobes que la dinàmica que impulsa els moviments de determinats monopolis no és la mateixa que la de les forces de producció. No, no, no em miris amb aquesta cara, ja sé que això pot sonar molt revisionista. Sí, no, però al tanto, dins d'una mecànica determinada introdueixes certs elements de progrés que... Bueno, per dir-ho en paraules senzilles, no dinamitzin les plataformes teòriques creant, no, com una mena de dialèctica de per se. Llavors ja no revisionista, m'entens? No, o sigui, on jo vull anar a parar d'alguna manera aquesta nit no és... És que hem perdut la comunicació. Bueno, no l'hem perdut, no. Se l'han carregat. O sigui, és la incomunicació total. No sé si estàs d'acord. Total? No, jo no puc ser aquest... Galimaties! Les persones canvien. Sí, però no es transformen en... un progre? En un què? Un progre! D'aquí 10 anys voldràs canviar el món. Però sembla que només tindràs un discurs un pèl... confús. M'està enganyant una altra vegada, no? No! Però si no ens assemblem en res, com pot estar parlant d'incomunicació quan tot el que diu és incomprensible? Daniel, les coses no són... A més, no deixa que ella digui res. Daniel, escolta... No la deixo, si és la incomunicació total, no sé si està d'acord. És la incomunicació total, no sé si estàs d'acord. Total? És la incomunicació total, no sé si estàs d'acord. Menteix, s'està volant de mi! Però si qui està parlant ets tu, no jo. Va, Daniel! Total? És la incomunicació total, no sé si estàs d'acord. Totalment, total. Totalment d'acord amb tu, Daniel, se l'han carregat. Sí. Jo encara diria més, Daniel, a mi no em cal que sigui la nit de Sant Joan ni la nit de Santa Filomena, ja. No, per passar-m'ho bé. Ja. La qüestió és organitzar-se, no? Tu has de tenir ben clar el que vols fer, llavors t'organitzes, no? I fas un sopar, una orgia, una pel·lícula d'Antonioni... Una orgia? O una assemblea, un seminari... Ah, això, exactament, no? Però clar,
Ara vull que Sant Joan ho va tots a cop de pito cap a la revetlla. Bé, bé, doncs no, no, Daniel, no em dóna la gana. No, no, no. Mira, jo, mira, Daniel, jo ho tinc molt clar. Jo aquesta nit, Daniel, no vaig de revetlla per principi, saps? És a dir, a nivell de principis i a nivell d'unes conviccions objectives que la gent ni es planteja, perquè aquí no hi ha progrés ni hi ha res. Ho sento, però no em don la gana. Mira, doncs jo m'adhereixo plenament a la teva proposta. Sí, sí, sí. Però és que això és el que em podríem dir, no? La hipocresia lúdica institucionalitzada, no? O sigui, amb això passa el mateix que amb el tacte, no? Perquè no... Vull dir, a veure, què és el tacte? En realitat, el tacte no és res més que un llenguatge, no? Vull dir, jo a través del tacte el que faig és transmetre un missatge, no? O sigui, el McLuhan seria el... Hòstia, ara no sé què anava a dir, se m'ha anat alçant al cel. Bueno, per dir-ho a nivell de tòpics, oi? No. Portes un vestit molt maco. Ah, sí, t'agrada? És d'Eivissa. Ah, no és indi? Sí. La roba és índia. Més índia no pot ser, no? Però l'he comprat a Eivissa. A mi m'encanta la roba índia, m'encanta. Jo, si pogués, ho tindria tot indi, tot indi, no? No et preocupis, ja et portaré jo una túnica d'Eivissa. Sí. Ui, vaig molt sovint. Ah. Sí, saps? Quan m'agafa la depre, no? Estic angoixada, no? No sé, als Nadals, a Setmana Santa, a l'estiu, al Pont de la Mercè, al Pont de la Peruíssima... Saps? Agafo el barco i xxxt, cap a Eivissa, no? És que allà, Daniel, allà es respira un ambient de llibertat tan ferm, saps, Daniel? Allà la gent no et mira, no? Si vas vestida rara pel carrer ni res, no? com a Amsterdam, no? O Londres, no? Com ha de ser, no? Ho conec. Ho coneixes, sí, no? És que allà, Daniel, jo em busco, no? I em trobo a mi mateixa, no? Fins i tot ens banyem amb pilotes, no? Què dius, que què? Ens banyem amb pilotes. Collo, no, això és la praxi. El que sí! Ah, és que aquí tu miris com tu miris, la cosa fa pena, no? O sigui, tu agafa qualsevol nivell d'interrelació personal, no? Com pugui ser el sexe, no? T'has fixat com ha assimilat la burgesia aquesta qüestió? Vull dir, no, el sexe, que hauria de ser una cosa ben transparent entre les persones, no? Hauràs observat com la burgesia ha anat manipulant d'una... No, cal que vagis gaire lluny. No. Oh, no, mira, aquest tema surt a casa meva a l'hora de dinar, i bueno... I els meus pares es posen d'un violent, s'estallats, és que no saben què dir, no ho tenen gens clar, però gens... No. En canvi, el que jo penso, Immaculada, és que la gent com tu o com jo... Ho tenim molt més clar. Jo crec que sí, ho tenim més assumit. No? I és curiós perquè això connecta bastant bé amb el que jo et volia proposar aquesta nit, oi? I és que... A veure, vull dir... No, jo avui t'he telefonat per una raó molt concreta, oi? I és que jo el que penso és que... Tu i jo, en el fons, estem en una postura com a molt propera, no? Sí, jo crec que sí. O sigui, potser encara hi ha alguna cosa que ens separa, però... Bàsicament, jo penso que estem... Ideològicament estem bastant amb la mateixa línia. Això sí, no? en la línia. I aleshores jo et volia proposar, bueno, si en tens ganes, que a partir d'ara, no? Sobretot a nivell de futur, oi? Tu i jo intentéssim entre els dos, així d'una forma com més sistemàtica i més coherent, no? Doncs, bueno, això que intentéssim organitzar un moviment de masses. Què et sembla? Ara m'has agafat una mica de sobte. No m'esperava això. No. Escolta, que tens tabac. Sí, crec que sí. Espera que ho miro. Gràcies. Bé, aguanta'm això un moment, sisplau, sí. Perdona. Oh, bé, Immaculada. Sí. Continua aguantant. Perdona, no em porto. Però... No em portes? No, ho sento. Ah, doncs penjo. No, escolta'm una cosa. Vols que per xerrar més tranquils anem a casa del Tchaikovsky? Coneixes el Tchaikovsky? Clar que el conec. No, el Tchaikovsky, el líder de les assemblees de dret? Vam anar als jesuïtes junts. Quan he pensat que podríem anar a casa seva i allà, tranquil·lament, començar a plantejar les plataformes alternatives de base. Estic seduint-la? Intentant-ho. I si vols et puc ensenyar l'esborrany d'una... novel·la que estic escrivint. Ah, què li havia dit? Una novel·la. Ho sabia. Bé, vaig pel primer capítol. Pel primer capítol? Encara anem pel primer capítol? Però
He pensat 13 títols diferents i no sé, m'agradaria que m'ajudessis a escollir-ne un. Jo, quina responsabilitat, no? No, en 10 anys només m'he dedicat a inventar títols. I a més hi ha un detall que em sembla bastant interessant, i és que els pares del Tchaikovsky aquesta nit no hi són. Amb haver-ho dit abans. Podem estar molt relaxats. Sí, fantàstic. Ens podem mirar el llibre tercer del Capital en alemany? És molt més entenedor. M'encantaria. No pot ser, d'aquí 10 anys les coses seguiran igual. O pitjor, encara. Per això mateix, millor viure el moment, no creus? Déu meu, el que m'ha fet és el pitjor que em podria haver passat aquesta nit. Però què dius? Molt pitjor seria ser... una coca? Tenen coca allà al Perú. Els tanquis, coca-cola refrescant. Els catalans, la coca de Llardons i l'estupenda coca de Sant Joan. No us penseu pas que això és una bicoca, polena de verbena i una coca. El personal se't vol amb la boca, del més espavilat al més tenat. Deu ser la confitura que els provoca. Només surt al carrer la gent s'hi aboca. M'han dit que aquest estil és el que em pertoca. Però a mi de gràcia no me'n fa ni gota. Soc una coca i sé el que em toca. No soc amb soca, soc una coca. Una coca amb molts pinyons. Sifon del desaigua que se m'ha embossat i no deixa flotar la boia. Si fossin dos rai, un destornillaria l'aixeta mentre que l'altre sospirava la fresca i recollia els creixents i les picardies del radiador. Però això sol, ja en diràs. Només que n'hi hagués un altre pollastre com jo, en 5 minuts s'enllestiríem, però això sol, mala negada faci. Tant com es deuen haver mudat les nenes del poble, només que per ballar amb mi. Jo, que m'havia flitat amb aigua de colònia. Noches salvajes de las Antillas.
I a ella l'havia rentat amb vino de pràvia. Tota ben polideta, només que per deixar les titis de cul per terra com melonets esberlats. I ara m'hauré de fer repicar. Cago en ronda, ja m'he empastifat les mans de greix. Com ho faré ara per ballar amb les titis, eh? Si porten aquells vestidets tan delicats que semblen braço de gitano de nata i merengues de cabell d'àngel i ensaïmades rellenes que me les manxaria totes! Hòstia! Deixa de mastegar paperines d'aire, tomàquet. Si no et dóna pressa, s'acabarà la revetlla i tota la titi s'hauran tornat a casa fent ones. I tu et quedaràs amb trepam de nas. Però... Hòstia, tu! El careto d'aquest fantasma no m'he desconegut del tot. De què el recordo? Cago en pel·les, no hi acabo de caure. Escolta, tu! Ara som dos. Ah, sí. Som dos. Ho pispes. Deixa de fer el préssec i ajuda'm a repassar la iceta. Té el desaigua embossat. A poc, camarada. La meva iceta no la grapeixes segons qui. A què venen tanta gana d'ajudar-me, eh? Què vols dir amb això de la teva iceta? És tan teva com meva la iceta. Macari, mira'm. Tu i jo, o sigui, jo... I tu, som el mateix! El mateix de què? El mateix en dos. Tu, jo i la nostra circumstància mòbil, la Iceta. Ah, clar! O sigui, tu ets l'Ortega i jo el casset. A veure, penses ajudar-me? O penses no ajudar-me? O és que no penses? Au, és aquest moc i la iaia, fantasma. Encara et pintaré una col·lecció de dits a cada galta. Sempre havia sospitat que era un imbècil, però mai ho havia vist tan clar com ara. Doncs apa, ara que ja ho tens clar, et compres una goma, eh, i t'esborres del mapa d'Espanya. Mira que el xaval em sona d'alguna cosa i no sé de què. A tu no et sona, Iceta? Bona nit! Fotocòpia! On hi ha un altre xarmanet? Fotre! M'hauré begut a lo multigrado pensant-me que era la menta amb ginebra, que ara veig visions. És que no t'adones que estem aquí per ajudar-te a la revetlla. I això com es menja, eh? Mira, fes-me un resum en 3, 2, 1. Macari, Macari. Ei, ets tu, però una hora després. M'estàs dient que ella està a les dues i jo encara estic a la una? Exactament! Virgueria fina! Ei, Macari! Macari! Veig que vas penetrant. I tu qui ets? El de les tres. Ah, escolta, i el de les 12? Ah, no trigarà, és un xava molt puntual. Però serà millor començar a repassar la iceta sense haver-lo d'esperar. No podem deixar el pròxim Macari aquí solet. Seria com fer-se una gambarrada a un mateix i ho trobo bastant cafre. Doncs a mi, la veritat, és que se m'estan passant la gana d'anar de verbena. Però què passa? Se us han descarregat les bateries o què? No us agradaria ser-hi, Macaris. Jo ja m'ho imagino, al conjunt, enmig de la plaça, tocant la cançó de moda. Blacky, black, pom, perram, pom, pom. A woman, baby, ma! Però vinga, espavileu, Macari, que les titis m'esperen. Les titis? Bona nit, reiteració meva. Soc el de les 12. Va, home, afanya't! Fa cara de cul, pollastre. Jo cara de cul? Doncs mira que vosaltres... Tranquil, vosaltres! Tranquil! Parla, que encara hem de repassar la iceta! Tu, a soldar la claraboia! Tu, a tallar l'arbre dels coixins! I tu, a desembossar el desaigua, mentre jo, sospira la fresca. Ara se'm desmuntarà tot el tupé. A la una, a les dues i a les tres. Em sembla que això ja està.
Macari, de quina hora ets tu? De les 9 del matí. De les 9! Has saltat a la revetlla! D'allà en vinc. I què? Ens hem menjat... algun torrat? Lo normal. Què vol dir això de lo normal? Vol dir lo normal. O sigui cap. Cap? No pot ser! El Macari, molt d'aquí, molt d'aquí, però pa i aigua. Ai, bueno, mantes, me'n vaig a fer nones que d'estar en forma per la revetlla de Sant Pere. Apa, i que us bombi un peix a tots. El peix et bombarà a tu. A mi? De què? Encara t'enclastaré un prestatge d'espardenyes a la carcanada, home. Tu i qui més? Les filles del poble m'esperen a mi. Crema de sucre i de mel. Macari, Macari, me les menjaré. I sota coqueta, siga boniqueta, corre de presseta i enfila a la dreta la carretera del nord. Que avui és verbena i vull anar d'estrena amb una nena de foc. Macari, sóc un xava, perdon. Macari, sóc un triomfador, el terror de la festa, heroi de la vida moderna sense remissió. De recepta gitano i cotxe rodonet, m'imagino la meva il·lusió. Si no m'espavilo, arribaré tard. Macari, Macari, ens hem d'ajuntar. Qui són tots aquests que em recorden algú? Desfent-nos del temps. Macaris! Macaris, on us heu ficat? M'heu deixat sol? Ei, Anno! Ja veig que torneu a ser dintre meu! Ben fet, si amb ningú més s'estaríeu millor. Però què veuen els meus ullets? Si només són la 1:05! La revetlla deu estar en plena efervescència! Macari, ets un xava afortunat. Espereu-me, titis, que vinc a menjar-me les més bufones!
Vinga, Iceta, de vores quilòmetres com si fossin melindros amb xocolata. Espereu-me, titis! No, no us poseu nerviosos, que ja vinc! Ja vinc, ja vinc! Ei, ei, ei! Ves en compte! Només em faltaria que aquesta nit m'atropellés un ou amb rodes. Daniel! Daniel! On és? On para? Daniel, que vols saber com seràs d'aquí a 20 anys? No, gràcies! Potser has triat el títol i vas pel segon capítol de la teva novel·la. Molt graciós, eh? Baixi, baixi si s'atreveix. On s'ha ficat? On s'ha anat ara? Daniel, és que penses passar-te tota la nit de Sant Joan lamentant-te i sense atrevir-te a fer el que desitges? Sí, ara ja he fet tard. Tard? Per què? Doncs per tot. Per aprendre a ballar? Doncs sí, Miri, entre moltes altres coses, eh? No sé ballar, ni en sabré mai. Daniel! Però què és el que vol de mi? La pregunta correcta seria: què vols tu de tu mateix? No vull res. Deixa'm que t'ensenyi. Què? A ballar! Però això no té sentit. Si realment ho desitges, si que en té, confia en mi. Però abans, treu-te les ulleres. Ah, no, no, de cap manera. Vine. Deixi'm estar. Segueix-me i calla. I si no ho faig bé? Intenta-ho. Sóc un desastre! Ai, segueix! Si jo no sé ballar! Però si és molt fàcil! Em fa vergonya i a més la puc trepitjar! Només ho faràs si no te les treus! Oh-oh! Ei, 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 ei! Ara és l'instant precís de l'hora més feliç per aprendre a seguir la música. El ball començarà, tothom s'hi afegirà. És nit de festa i no cal. Està trist. Se'ns obrirà. I en els balcons i en els terrats mils de coets han esclatat. Dibuixant estels i sols artificials. Somrís d'argent i la revetlla mou el cor de la gent. La primavera s'ha escapat. Just quan l'estiu és Daniel, per fi tornes a somriure aquesta nit. No sé què m'ha passat, però és real.
Tu què creus? Oh, és fantàstic! Em sento capaç de... qualsevol cosa. Me n'alegro. Feliç revetlla de Sant Joan, jovenalla. Oh, no! El coneixes? Sí, és un borratxo. La va agafar fa 1000 anys i encara no l'ha deixat d'anar. Fantàstic. Tot això que heu ballat ha sigut fantàstic. Ai, gràcies. No, aquesta noia tan bufona i tan elegant, i el seu promès tan simpàtic. Oi que sí? No, no, no estem promesos, només som amics. No, no tindríeu 5 pessetones per un que encara no ha sopat. No tenim ni un duro. Oh! Que no em coneixeu. Vinga, marxem. Però si ens ha dit una cosa molt maca. Que no sabeu qui sóc. Daniel! No. Garrepes! No. No, ningú no es recorda del gran Jordiet. No, i tant com em parlaven de mi abans, quan era jove. Totes les fotos eren del gran Jordiet. Totes les fotos i tots els miralls. Oh, però ara tots són desgràcies. No, i tants teatres tancats. Mm. I pensar que abans el gran Jordiet els omplia tots. El principal, el català, l'Olímpia, l'Espanyol, l'Arnau, el Nou, el Còmic, el Calderón, el Candilejar. Però ara tot ha canviat. Oh, tan bonic com era abans el Paral·lel, ple de terrasses i cafès. Tothom venia al Paral·lel. Venien a veure'm a mi. Sí. Tots els teatres plens per veure el gran Jordiet. El gran Jordiet recreant el babutxero del Zoco. Oh, el gran Jordiet a la inoblidable que tienes en la mirada. O immortalitzant la molinera del Cerro. Ai, Sant Genís, patró dels actors, pregueu per nosaltres. Ai, que és dolent. Què ens han fet, Paral·lel? Què ens han fet? Coloma! Coloma! Ara només hi va la xusma, el Paral·lel. Has vist la mà coloma? No, no m'agraden els coloms. Però si és una gossa! jo tu et conec. A tu? Mai has tingut prou diners per veure'm a mi, tu. Sí, sí, del Paral·lel. Ah, sí? Sí, t'he vist fent cua a les hermanites perquè ens donessin pa. Eh? Jo mai no he hagut de demanar pa. Jo sóc el gran Jordiet. Calla, caracartón! 16 vegades em van fer sortir a saludar el Teatre Espanyol. 16! Ets un còmic! Jo sóc el gran Jordiet. Coloma, Coloma, vine, que ens cantarà el Miquelet. Va, canta-li, canta-li! Oh, massa tard. La vida ja ha estat viscuda. I la cançó ja ha estat cantada. És que no sents la música. Senyores i senyors, mesdames i messieurs, ladies and gentlemen, benvinguts al Teatre Espanyol, que novament ens obre les seves portes en aquesta màgica nit de Sant Joan per acollir a una de les seves mítiques figures, el gran Jordiet. Feia molt temps que l'estàvem esperant, però el tenien presoner als seus compromisos etílics i una llarga gira pels baixos fons. Tot un gran reserva, amb un talent embriagador. El rei del transformisme, que ha fet una parada a la nostra ciutat i se'ns presenta aquí
més jove que mai. Senyores i senyors, rebin amb l'ovació que es mereix el rei del paral·lel, l'ànima del cabaret, el gran Jordiet! El meu públic... Oh, gràcies. Oh, el meu públic. Per fi torno a casa. El Broadway català. La màgia de la revista corre per les meves venes. I havia de tornar a l'artèria principal del cor del Music Hall. El paral·lel. Però va, vinga. Que no rovellin les tecles del piano. Jo sóc el gran Jordiet. L'inventador de fantasies i escenaris de color. Veniu i sentireu, noi, les més boniques melodies i nostàlgiques cançons. Tot és diferent quan s'il·luminen els salons i els cabarets. La màgia d'un record potser us arribi i sense res pensar també us estimi el gran Jordiet. No, oui, c'est moi. Petitín. Oi, Armanda, nena, estàs estupenda.
passaria tota la vida ballant amb vostè. S'està acabant la nit, Daniel. No pot ser. Aviat serà clar i amb la llum del sol hauré de marxar. Marxar? Però si tot just acabem de començar. Ja quasi no es veu ningú pels carrers. Aquestes matinades són tan sobtades. Però vostè es quedarà, oi que sí? Vostè es quedarà amb mi. Daniel, mira la ciutat deserta i pensa que ara estic amb tu. Només amb tu. Saps? Saps quanta gent hi ha que m'espera en somnis? En canvi, estic amb tu. No, no la deixaré marxar. Daniel, no forcis res. Saps? Ahir a la nit, quan et vaig aturar al carrer... Ahir? Per què diu ahir? És avui, encara no som a demà, som avui. Quina hora més estranya és aquesta? Per què corre tan de pressa el temps? Fas massa preguntes, Daniel. Ho hem passat molt bé, oi? Doncs ja n'hi ha prou. Però jo volia dir-li que aquesta nit, gràcies a vostè, jo m'he sentit d'una manera especial i ara, si vostè se'n va, serà com si res de tot això hagués passat. A partir d'ara ens podrem veure tantes vegades com vulguis. On? Cada vegada que miris al foc, em veuràs. Cada vegada que somriguis, estaré amb tu. Cada vegada que ballis, ho faràs amb mi. Però això és molt poc. Això ho és tot. Però jo el que sento per vostè és... Adéu, Daniel. No, no se'n vagi. L'any que ve tornaré a ser aquí. L'any que ve. Aquest és el lema de la meva família, l'any que ve. Per què no escrius la nostra història? Jo? No sabria per on començar. Capítol primer. Aquella nit, en Daniel va descobrir que, mentre continués creient que embufar una espelma i demanar un desig, aquest es podria fer realitat, ja no hauria de tenir por de res. Jo no sé pas on és la clau del foc. S'ha fet tan curta i suau aquesta nit. Ha estat un somni sense haver dormit. Distant i càlid s'ha esveït l'amor. Vaig recollint les cendres del festí. Resta present un eco indefinit. Com un murmuri el que aquí s'ha vist. Comença el dia i una nova llum esvergirà records nascuts del futur. Quan els desitjos es tornen
Ullettra pella, ullettra pella. Des d'una estrella s'ho està mirant. Ullettra pella, vine volant. Posa't disfresses! Ves disparats. Vine de pressa al nostre costat. Si mirem les flames del foc de Sant Joan, veureu les banyes, el barret i els guants. Gràcies, gràcies. Però tranquils, tranquils. No cremeu tots els cartutxos aplaudint, que la festa encara no s'ha acabat. Ei, què? Ho heu passat bé? Doncs no us explico com ho he passat jo. Aquesta nit meva m'ha generat tants moments prosopopeics que podríem escriure tres sèglogues, quatre poemes èpics i cinc o sis fístoles. Macari, que no deies que no s'havia acabat la festa? Això és el que els intentava explicar abans de la seva fluorescent aparició. Oh, t'agrada? Més que la menta en ginebra, més que les titis en samorra i més que les carreteres asfaltades a la meva iceta. Oh, tu també fas patxoca, sandunguero? Ah, estic físicament plus quan perfecte. I en un futur proper seré objecte de clonació segura i estudi anatòmic verborreic, així que no perdi la tanda, que tindré cua. Oh, jo no sé què passa aquesta nit, que és com si tothom parlés xino. Vol una degustació gratuïta? Oh! Macari! Perdó, que és una festa privada. Cago un ronding! No deixar-me repicar! Perdó. Ai, quina nit més impoluta que porto. No, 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 no! Endavant, endavant! Al contrari, si quants més siguem, a menys tocarem. Mestre, posi unes notes d'alegria per il·lustrar el meu parlament. És que el millor de la nit de Sant Joan és que et despertes, literalment, en ple estiu, enmig d'un festival de festes machos. I el Macari, que no se'n perd ni una, i aquesta colla de personatges us conviden per la patilla a que ens acompanyeu amb totes aquestes nits de festa. La senyoreta primavera, la sang ens altera. Quan l'hivern deixa al darrere i l'amor ja no t'espera, aquesta dama tan florida
fa l'ullet i ens anuncia el despertar de la vida. Jordiet.